The Four Libraries of Ninicrum. Bona nit, senyores i senyors. Davant de vostès, fent que la distància geogràfica sembli només una anècdota, simplificant molts dels convencionalismes que regeixen el món de l'espectacle, intentant esprémer totes i cada una de les infinites possibilitats que l'era de l'electrònica ens ha regalat. Ens presentem al Pol, l'Òscar, l'Ismael i l'Alexandra. Nosaltres som els Ninicrum. Nosaltres som els Ninicrum, un grup de ciutadans inquiets que de ben joves ens notarem impressionats per la grandiloquència i el triomfalisme que caracteritzava i que avui encara caracteritza totes les històries que tenen a veure amb Reus, la nostra ciutat. Moltes d'aquestes històries es vertebren al voltant de l'art i la cultura burgesa. Moltes d'aquestes històries parteixen d'un modernisme inexistent en aquesta capital de comarca que més Sant Antoni Gaudí que en els millors dels casos arriben fins a l'època daurada de l'experimentalisme. Unes històries que ens expliquen com l'art i l'atreviment d'alguns artistes era reconegut i celebrat arreu del país i fins i tot podia travessar fronteres. En definitiva, unes històries que ens animaren a treballar molt dur, que ens obligaren a capgirar els nostres cervells i estimular al màxim les nostres neurones per tal d'esdevindre creatius de màxim nivell. Nosaltres volíem formar part d'aquella colla d'herois que ara decora els soltes nobles del Teatre Bertrina i del Teatre Fortuny. Volíem deixar la nostra llosa en el Museu Comarcal. Però en el mateix moment que ens posàrem mans a l'obra, la més crua realitat ens bufetejà les galtes sense haver rebut un avís previ. Lan
En su ciudad, era tal la complejidad del entramado cultural, y tan inaccesible o quizás tan solo inexistente era tal la complejidad del entramado cultural, y tan inaccesible o quizás tan solo inexistente era el canal alternativo, que los miembros del club de exploradores, llamándose a sí mismos Nini Crew, se esforzaron en cavar su propio hoyo. Algún lugar subterráneo en el que poder desarrollar sus actividades sin injerencias externas. Los Nini Crew cavaron durante largos días y también durante largas noches, y al fin, cuando todo parecía indicarles que habían hallado su espacio ideal, notaron cómo el suelo extrañamente cedía bajo sus pies y sus cuerpos eran proyectados al vacío más absoluto. Para nuestra sorpresa, y también para la de los aventureros y la de todos aquellos que acudieron en su auxilio, estos habían aparecido en un paraíso lejano llamado Nueva Zelanda. En aquellas tierras, nuestros amigos fueron recibidos con gran expectación y con muchas muestras de alegría. Incluso el rey y señor de aquellas tierras se interesó por su suerte. ¿Cómo podían aquellos simpáticos personajes haber atravesado el interior del planeta hasta llegar a sus dominios? Para agradecer tan exquisito trato, los Nini Crew entonaron entre todas aquellas gentes un viejo himno de iglesia. Pero eso, niños, ya es otra historia. Algún lugar subterráneo en el que poder desarrollar sus actividades sin injerencias externas. Temps, Incru es converti sense tindre la necessitat de sortir de la casa en un grup de culte en l'antipo de Nova Zelanda. L'enrenou que això provocant el reduït àmbit local fou de proporcions majúscules, com aquells nois rars que amb prou feines es deixaven veure pels cercles més extremadament alternatius de la ciutat havien arribat a gaudir d'unes cotes tan altes de popularitat en un país tan llunyà. La proporció del fet fou tan comentada que fins i tot des de la veïna de Tarragona reclamaren immediatament la nostra presència. Molt llarga vida Nini Crew, que visquin durant molts anys aquests bailets. Visca, visca, visca. Per a nostra sorpresa. Nini Crew, ahora quieres ser tú. Nini Crew. Fou un fet excepcional. De cop i volta teníem la possibilitat de donar-nos a conèixer la capital de província més propera i gaudir finalment de tots els avantatges que fins llavors se'ns havien negat. Lamentablement, però, les cavalles a les que havíem estat immersos ens havien allunyat de la realitat i no havíem observat com la societat global havia sofert nombrosos canvis a tenir en compte en els darrers temps. Ja no tan sols existien les limitacions geopolítiques que els nostres polítics s'havien encarregat d'alimentar durant una pila d'anys, sinó que també existia un nou risc, i aquest era, i es sents cap mena de dubte, la inseguretat ciutadana que regna encara arreu del país. I foren aquestes dues qüestions les que ens obligaren a fer-nos una pregunta del tot lògica: era necessari sortir de la casa per gaudir de tot allò que ara se'ns oferia? La resposta fou immediata i unànime.
En Japón, casi 1 millón de varones adolescentes han dado la espalda al mundo exterior. Se niegan a salir de su casa, llegando a permanecer años dentro de su habitación. Imágenes de una de las torres del World Trade Center en Nueva York. Según las informaciones de que disponemos a esta hora, no sabemos si es un avión o una avioneta, varias de las últimas plantas afectadas por ese incendio, pero vamos a estar pendientes y durante este telediario, buenas tardes, se los iremos facilitando. Hay mucha confusión, les pedimos disculpas porque no podemos aportarles más datos. Las últimas informaciones hablan de la posibilidad de que hayan sido dos aviones los que han chocado contra el edificio. Ahí vemos la llegada del avión y en ese momento... Molt llarga vida, Nini Cru, que visquin durant molts anys aquests vailets. Visca, visca, visca. It is happening again. It is happening again. Newsec Holdings and Nini Cru, the new telematic corporation. El present de Nini Cru pren la forma d'un monstre bicèfal. Un projecte amb vídeo que ens afalaga i al mateix temps ens devora. Els seus components vivim en un estat emocional caracteritzat per l'autocomplaença de saber-nos uns individus d'èxit i al mateix temps som incapaços de subsistir. El treball en la distància no dona els mateixos diners que ahir, proporcionaria una gira per Europa, l'Àsia o als Estats Units, i al menys preu i renuncia per qualsevol mena de propietat intel·lectual que han volgut capitanejar tampoc ens ha ajudat gaire. Per ara fora única llum d'esperança al final del passadís és la incipient indústria de l'ascensor que des de fa uns anys alimenta tots els estaments de la nostra petita ciutat. El Reus del segle XXI és una ciutat dominada per la indústria de l'ascensor. La multinacional local Farmaton és la principal bandera. Per aquest motiu, Musacol dins els impulsors de l'Elevator Music també ha decidit establir-se a la nostra ciutat. Som molt conscients que aquest fet ens obre una nova línia de treball que en aquest cas sí que ens pot generar quantiosos ingressos, però també som conscients que aquest estil necessita una certa renovació i adaptació als nous temps. Certament, els ascensors d'avui són llocs especialment aterradors. Elevator Music, from Wikipedia, the free encyclopedia, redirected from music, chapter, navigation search, music, redirects here, for the corporation, see music holdings. Elevator Music, by no music, by music, whether music or music. It is happening again. Así sería hoy Madeleine McCann a punto de cumplir 9 años. Los investigadores de Scotland Yard han publicado esta imagen, coincidiendo con el hallazgo de nuevas pruebas tras revisar el caso. Thank you.
Informa.